que és l'últim dia del trimestre, l'últim dia d'escola abans de les vacances de Nadal, ens trobem tots i totes aquí al gimnàs, tots els de l'escola, nens, nenes, mestres, per desitjar-nos unes bones festes i dedicar-nos unes cançons. Així que començarem amb els nens i nenes de P3, que es posaran de peu i ens cantaran una cançó que es diu Una estrella jo faré. Vinga, som-hi, un aplaudiment per ells. Silenci, una, dos i tres, no la moriré.